Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo: diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovéchate de nuestra nueva oferta: pre-ITV gratuita. Carré del Algar 30, Benirredrá, 96 295 43 29. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Jungainrich. J. Hernaiz, calle dels Music 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó patrocinan el tiempo. Què tal? Bon dia. Estem a les portes de l'últim cap de setmana de l'any. Avui, l'últim divendres, marcat per vent de ponent, pas de núvols i sobretot per temperatures molt altes. Temperatures que semblen més que anem de cara a la primavera, o fins i tot avançada la primavera, que de finals del mes de desembre. En les imatges del satèl·lit Meteosat expliquem el per què aquestes altes temperatures. Tenim vents de ponent i la part davantera del front sempre és la part càlida que fa pujar les temperatures. Podrem tindre alguns núvols més a última hora del dia, però continuem sense poder parlar de precipitacions. Si ampliem les imatges en el canal visible, el que apreciem és com els núvols són més compactes, com passava ahir al nord de la península, a la part occidental, al centre peninsular, on fins i tot registren precipitacions de caràcter dèbil, el vent també és protagonista, i així a la Comunitat Valenciana els núvols més compactes els trobem al nord de la comunitat, en punts d'Alacant, a les zones més interiors de València. Puntualment podien tindre algun ruixat, però pluges segurament completament inapreciables. Sobretot destacar les temperatures, molt de contrast entre les zones del nord de la comunitat i de l'interior, on les temperatures s'han acostat a 0 graus, les temperatures mínimes trobem al voltant de 2-3 graus positius. A les comarques més centrals de Castelló, Puig de l'interior de València, temperatures entre 6, 7, 8 o 9 graus, i a la resta de la comunitat les temperatures no han baixat en tota la nit, des 10, 11, 12, fins i tot en algun observatori des 15 o des 16 graus. Així a la Safor hem tingut temperatures entre els 14 i els 16 graus, que al sud de la comunitat valenciana també trobem registres en algun observatori de 14, 15 o 16 graus. Avui, des de primera hora de matí, hem notat aquest vent de ponent, no massa fort, però sí que bufa de forma continuada i contundent. Ahir tenim com les temperatures mínimes més baixes s'han registrat en punts com Benifairó, Barx o Ròtova, amb 11 o 12 graus de mínima, però a partir d'ahir ja anem a temperatures dels 15 graus que hem tingut a Vilallonga o a la Font d'en Carròs, i 16 les més altes a Tavernes o a Gandia, 15 a Piles i 13 a Oliva, i les temperatures màximes quedaran al voltant dels 20 graus, o fins i tot en algun observatori més pegat a la costa podran tocar els 22 o els 23 graus. I sembla que els últims dies de l'any no tindrem massa canvis en la situació meteorològica i el 2018 començarà també amb poques novetats. Als amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia.
una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Situació meteorològica marcada per les altes pressions ubicades a l'Atlàntic. Mentre estiguin ahí, difícilment podrem parlar de canvi ni a la península ibèrica ni a la comunitat valenciana. Això sí, tenim el vent de ponent que pràcticament creua tota la península ibèrica, va recalfant-se i en arribar a la comunitat valenciana dona temperatures molt altes, tant durant la nit com durant el dia. Les flors de núvols, les perturbacions continuen centrades al nord del continent europeu, on les precipitacions sí que són generoses, importants, i les ratxes de vent també són notícies, sobretot a la façana atlàntica del continent europeu. Pel que fa a les temperatures, farem una comparativa del mapa de 1.500 metres d'altura d'avui a migdia. Ahí podem veure com ja trobem colors prou càlids, taronja, a totes les de la península, i el mateix mapa previst per demà al migdia, com es mostra la isoterma de 10 graus, que arranca pràcticament des de l'Algarve portuguès, passant per tota Andalusia, tota la comunitat valenciana, el sud de Catalunya, on les temperatures en algun observatori podien acostar-se fins i tot als 24 o 25 graus, temperatures més pròpies de primavera. Tindrem alguna precipitació de caràcter dèbil a Galícia, al nord de la península, on les temperatures també pujaran, situant-se les màximes al voltant des de 7, 18 o 19 graus, temperatures a la zona centre de Madrid al voltant de 16 graus i sobretot destacar les altes temperatures que tindrem a tot el sud i a l'est de la península. També altes quedaran a la comunitat valenciana, s'espera que pugen tant les temperatures mínimes com les màximes, que apenes tinguem algunes pinzellades de núvols alts, el vent de ponent que continua bufant, de mestral una miqueta més al nord, temperatures mínimes més altes, també temperatures màximes de demà al centre del dia, que pujaran especialment al centre i al litoral. De fet, està previst que les mínimes encara s'acosten a 0 graus en punts de l'interior, que queden entre 3, 4 o 5 graus. Les màximes en punts de l'interior, on menys pujaran les temperatures, quedaran entre 14 i 16 graus, però atenció, perquè tant al centre com al litoral, les temperatures vindran a situar-se entre 20, 23 o fins i tot 24 graus. Per tant, un dia amb temperatures elevades. Pel que fa a la resta de la comunitat valenciana, veurem com diumenge acabarem l'any amb temperatures un poc més baixes al nord de la comunitat, amb el cel més carregat de núvols, presència de núvols mitjans i alts, vents de mestral, però temperatures sense canvis o encara pujant una miqueta en les zones de litoral on encara es deixarà sentir el vent de ponent. Començarem l'any 2018 amb poques novetats, vents de ponent, temperatures sense massa canvis dilluns i sembla que dimarts fins i tot el vent de ponent tornarà a calfar-se una miqueta, deixant les temperatures de nou un poc més altes i també especialment en les zones més costaneres. Acabem, sí, es tornarem a veure l'any que ve. Que tinguin un molt bon cap d'any. Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías. Con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo. Diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general. Neumáticos. Especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovechate de nuestra nueva oferta. Pre-ITV gratuita. Carré del Algar 30. Benirredrá. 96 295 43 29. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Junga Inrich. J. Hernaiz, calle dels Music 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinient, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó han patrocinado el tiempo.